Cançó d'abril, de Clementina Arderiu. I tornarem al sol solet. Tira el braser per la finestra, llença la capa i el barret. Que vingui el sol com una festa. I ja no vull sentir més fred. Oh, quin aire! Ja les paraules prenen ales. I no cal dir-les sota veu, que en pensament tinc mar i cales i cama nua fins al peu. Adéu, mimoses i nadales, que la vells veureu. Fugi l'hivern, fugi la por, morir quan no s'arrisca gaire. Hem de sortir d'aquest racó, deixem-hi el pet i el rondinaire. Sortim a l'aire germinal, amb ulls d'infant, que miren... Fràgils muralles. Fràgils muralles, arbres batuts pel vent entre les closes, com en recorden les reixes de silenci entre molts pensaments i la paraula. Tantes vegades ens és negat, germans, dir cada cosa amb el nom clar que una vella sang dicta. Maria Àngels Alcalá. A l'atzar agraeixo tres dones. Haver nascut dona, de classe baixa i de nació oprimida. I el tèrbol atzut de ser tres voltes rebel. Maria Mercè Mercè. Poema del rei Carnestoltes. Durant el carnaval regna un animal. El món al revés, l'or no val res. Una noia és vella i el llop una ovella. Els mestres són ignorants i molt savis els infants. Durant el carnestoltes manen poques oltes, dos patos per un pet que si ballo estic quieta. Un senyor de Puerto Rico al balcó hi tenia un lloro, de rica ploma i bon tico. Un lloro dels que fan oro, dels lloros que costen tipus. Un veí seu, que era moro, de tatuant va rebre un mico. Lligava el mico al moro al balcó, quedant el lloro a l'altre, ben lluny del mico. Però tant que en xerra, que xerra, que xerra, que xerra el lloro, que un dia se pipa el mico, i un furiós ala de toro l'embesteix. Se va que el lloro, romp la cadena al mico, salta el gavi al lloro, surt el lloro, pica el mico, xisca el mico, xerra el lloro, i me les volen sota el moro i el senyor de Puerto Rico. Per què no tanqueu el lloro? Per què no fermeu el mico? Esclamen tots dos fent coro, volguent un agafar el lloro i estirant a l'altre el mico. Però esclar, cau el mico sobre el lloro. El lloro li cau el pico, reganya les dents al mico i esbarat mossega el moro i el senyor de Puerto Rico. Ai, aquest renega del lloro, prometent a matar el mico, mentre que furiós el moro provoca l'amo del lloro de vestir lloro i mico. I cap amunt se'n puja el lloro, cap avall se'n baixa el mico i faltant tots el de coro queden agafats el moro i el senyor de Puerto Rico. Ai, moro, si perdo un loro, li diu el de Puerto Rico. Li respon que mata el moro. Pregàs, vingat el lloro, el cristià, si es perd el mico. A dalt es carneja el lloro, a baix llengotes fa el mico. No se sap bé el que fa, si és el moro, el lloro, el senyor de Puerto Rico. I creix el brugit i vol el lloro i cau al carrer sobre el mico. Morrango, el de Puerto Rico, veient-se per ella el lloro, altra volta sobre el mico, es desfà com pató el moro, entra, surt, li fot un tiro al mico, però l'erra i mata el lloro. Ah, i cau desmaiat. Viu el moro, fuig corrents a buscar el mico, i s'entona així del moro, amb el lloro mort i el mico, amb una carta de Puerto Rico que diu 6 onzas en oro per l'atemptat contra el mico, d'un cristià regalava un moro, que hagués dissecat el lloro i pagui aviat aquest mico. Veu això l'amo del lloro, es llença sobre del mico, mata el moro i mor lloro. Moro i mico fa un farcell i a Puerto Rico. És un poema de Rosa Leveroni i diu: només voldria un cel blau, una mar ben verda i blava, ni campanar que es veiés des de dins de la meva barca. Només voldria un estel, una sirena de plata, una cançó de l'enyor perfumada d'esperança. Només voldria un amor, uns braços per abraçar-me i que el teu llavi em digués aquella sola paraula. Sant Jordi d'una rosa, mig desclosa, pintada de vermell i de negre. Catalunya és el nom d'aquesta rosa i Sant Jordi la porta sobre el pit. Un poema de Felícia Fuster. I diu així: no tinc rellotge ni destí, tinc fred. En el meu test gelat no hi creix cap mot per abrigar-me. Només el gran desert dels telegrams muts, dels aules o dels nàufrags. El passaport que riu ja no m'inventa el cordant dels viatges ni el llàpids de color inútil damunt les meves mitges blanques. Hauré d'anar-me'n, sí? Tant és. Si algú em veiés creuar els records, li diria: t'atura'm i digue'm que no sóc, que ja no porto
No tinc rellotge, ni destí, ni mocador de llet, ni cel de pomes. Els peus feixucs em cauen. El cap em pesa com un món i se'm desfulla. La pell se'n va. Ja no ens trobarem més. Tinc fred, tinc por. Tinc aquell fred immens que sols el cor mesura. El que no donen més que els vius. El fred que no s'enterra mai. Tot dormint. Tot dormint he sentit l'espessor d'aquell bosc, on creixia l'arbreda a favor del silenci. I en el cor del silenci oïa la creixença de la soca i el branc. Entorn tot era fosc i esdevenia clar. En l'hora recollida, el misteri pregon de la callada vida. Simona Gall. Cançó d'enamorats. Cap a tu, cap a tu jo et faré, ni cap tu me'n faràs. Cançó d'enamorats, jo m'escapo i tu te'n vas. Cançó de pirando, fuges tu i fujo jo. Tu m'acoses a la galta i jo et mostro el punt. Em mires tot amable i jo me'n vaig ben lluny. Trap de la pols, escombra, espolsadors, plomall, raspall, fregall d'espar, camussa, sabó de tall, balleta, lleixiu, sorra i sabó en pols, blauet, netol, galleda. Cossi, cubell i picamatalassos, esponja, pala de plegar escombraries, gibrell i cendra, salfumant, capçanes. Surt el guerrer vers el camp de batalla! Jo vinc d'un temps perdut. Soc mare i filla de l'ombra omnipresent. Amb fil d'aram, tanqué la intimitat que em fa una illa. Enllà, el poder del plom, la por, la fam. Temps del fred mossegant-li al foc la cua. Temps d'arbres primitius i agres. Del monstre vegetal, vell del món en l'aigua nua. Blau tremolor ferit de fum per sostre. Mare i filla, besàvia de la terra. I encara por de nàixer. I vençuda pel dinosaure groc de la desferra, o per sempre mai, pel temps perdut, perdut. Maria Vera. Caramels, dins de colors i papers, dormen bé embolicats, uns dolços fins i ensucrats, i aquells que són llaminers, sense tenir cap mania i amb gust curull d'alegria els engrapem a grapats. Dins l'esfera del temps contemplo sempre la mateixa imatge que esquiva de mi, se'n perd entre fulls de quaderns inacabats, on un i un altre cop veig escrit el meu amor de tu. Tu que no t'has volgut lliurar mai al plaer dels mots i t'has endinsat en el silenci. Montserrat... És l'hora que em plau i és l'hora més dolça, la blau destenit i viola clar. L'arena que es mulla és un llit de molsa i tota la mar sembla sospirar. És l'hora serena, allà les alberes aparen salvar la gran plenitud. La vinya verdeja encara en les serres, quan l'oliu s'ensonya en la quietud. Pàlida la mar, pren color de lloses. El sol a la costa rogeix el port i deixa dins l'aigua un ramell de roses. Calona la costa i no el punt l'amor. Pòrtic, de rosa l'evanoi. Jo porto dintre meu per fer-me companyia. La solitud només, la solitud immensa, d'estimar infinit, que voldria ser terra, aire, sol, mar i estrella, perquè fossis més meu, perquè jo fossi més teva. Quan us veig, boscos blavissos, és com si el cor se'm desfés. Recordo els dies feliços, penso en tu, amor, només. A cadascú ha de tenir la seva cambra i un pati blau on passejar el seu grup. Més enllà del sol hi haurà el desig i la recança de la primera paraula i el somriure que s'ha perdut. I ja no es recupera. Suau serà, però, l'ombra de la tarda, darrere els núvols, allargada com un llibre. A Montserrat a la reina de les meduses a mi no s'ha pentinat, perquè li falta la pinta que és l'espina d'un verà. Libèl·lula, de Maria Antònia Salvà.
Flor viva de l'aire, libèl·lula et surt. Volares rondaire per sobre d'un mur. Tota esgarrifança, tota il·lusió, som blau d'alegria llançant a baldó. La meravella se'n meravella més tu, l'encisera, fugies enllà. Dóna'm la mà, dóna'm la mà que aniré per la riba ben a la vora del mar bategant. Tindrem la mida de totes les coses només en dir-nos que ens seguim amant. Fill, com salvatgina engelosida pel cadell, jo la vida passaria vora d'ell. Hola, cadell, dóna'm l'anell, pica pedrell. Arrematria murg de guerra tota gent i ma dent el guardaria d'altra dent. Denteta dent, dirà la gent, i tu, content.